Reunida. Gràcies, senyor president. Bé, la indústria d'extracció i elaboració del marbre té una importància transcendental per a la comarca del Vinalopó Mitjà. Més del 70% de les famílies de localitats com ara Novelda, Montfort, l'Alguenya, la Romana, el Pinós i Monòvea en depenen de forma directa o indirectament. Són més de 50.000 habitants i 15.000 o prop de 15.000 llocs de treball en un sector que ha estat fortament castigat per la crisi i que ha estat castigat també per una gran quantitat d'expedients de regulació d'ocupació i de tancaments d'empreses. No? Bé, aquesta situació s'ha agreujat moltíssim i vull recordar que l'any 2009 ja vam tindre ocasió de debatre així una proposició de llei al respecte, en la que es demanava una sèrie de coses que ara trataré de recordar. Una proposició de llei que presentàvem nosaltres, juntament amb una altra proposició de llei que presentava el grup Compromís amb una proposta d'acord molt semblant, i que finalment va ser aprovada perquè tant un grup com l'altre vam acceptar una esmena que era la idèntica que plantejava el Partit Popular, en el sentit de instar a establir una denominació d'origen de la pedra natural, que la denominació d'origen sols pogués utilitzar-se en pedres procedents de les pedreres del propi territori valencià i en factories d'aquest territori, i que d'aquesta manera també es posaran en marxa mesures per a divulgar les qualitats de la pedra. No? Bé, això va ser, insistís, que el 20 d'octubre de 2009 es trobem a mitjans del mes, mitjans no, pràcticament finals de mes de maig de 2013, i pràcticament ha passat quasi 4 anys, poc falta ja, i en aquests 4 anys la situació dels territoris i concretament del tema del marbre, del sector del marbre al Vinalopó Mitjà, no ha fet més que agreujar-se de forma cada vegada més intensa. Fa molt poquet en la premsa podíem llegir notícies com aquesta: la tassa d'atur en Vinalopó Mitjà frega ja el 33% i és la més alta del País Valencià. Això és una notícia de primers de desembre, però segons l'enquesta de població activa del primer trimestre del 2013 ens trobem amb que el Vinalopó Mitjà segueix encapçalant de forma dramàtica tots els índexs de desocupació del País Valencià. Concretament, té la tassa d'ocupació més baixa de tot el País Valencià, un 49,07%, pràcticament 4 punts per davall de la mitjana, que és del 52,8%, i un 34,51% d'atur. Repeteix la xifra perquè és difícil de creure: 34,51% d'atur, que són 4,1 punts, millor dir 5,1 punts per damunt de la mitjana del País Valencià, i ja comença a allunyar-se de forma dramàtica de les mitjanes estatals, és a dir, una tassa d'atur que indica que aproximadament un poc més d'una de cada tres persones en edat de treballar i que volen fer-ho, i dic que volen fer-ho perquè la taxa d'ocupació, és a dir, de població que està buscant treball és molt baixa, realment no troba llocs de treball. Bé, això resulta un problema, evidentment seria un problema en qualsevol sentit, però en una comarca amb uns recursos naturals com els que té la comarca del Vinalopó és realment dramàtic, no? Perquè, clar, front d'aquesta situació de desocupació, front d'aquesta crisi que pràcticament ha fet quasi desaparèixer la indústria de transformació del marbre, resulta que no ha disminuït en absolut l'activitat d'extracció del marbre. No sols és que no ha disminuït, sinó que en termes relatius ha crescut durant aquests anys de crisi. És a dir, les indústries han tancat, les pedreres, no sols que continuen obertes les que hi havia, no sols que continuen extraient més marbre del que es traien, sinó que a més hi ha una forta pressió per a obrir noves explotacions.
I com s'explica això? Pues explica d'una forma molt clara. Vull dir, allò que ja advertíem en 2009 que anava a passar, i vaig a permetre'm llegir literalment el que dèiem, que és que en l'actualitat, estava parlant 2009, no sols han aparegut competidors, referim als perills que corria aquesta pedra natural, que ofereixen un tipus de pedra amb característiques semblants, encara que de qualitat més baixa, sinó que a més s'exporta pedra en brut que s'elabora en països amb costos salarials més baixos que acaben competint en condicions molt favorables amb la transformada a les fàbriques del Vinalopó. La proposta que es feia en aquell moment era un advertiment del que podia passar, tenia molt a veure amb una conjuntura concreta, i era que la conjuntura en la que la principal fàbrica de transformació de marbre, que era Levantina, havia sigut adquirida per un consorci, un holding internacional, i el que ens temíem en aquell moment, ens temien els treballadors i bona part de la societat de Novelda i d'altres llocs del Baix Vinalopó, era que passara el que just ha passat. És a dir, que les fàbriques tancaren, la pedra se l'endugueren a través del port d'Alacant o el port de València cap a Brasil, cap a la Xina, cap a Turquia, i allí aquesta pedra es processara i es transformara en lloses per a la construcció, lloses que després eren venudes en els mercats internacionals, moltes vegades inclús fent-la passar per pedra semblant a la que hi havia sigut. És a dir, malvendre la riquesa natural d'una comarca per a que aquesta riquesa es treballa fora a costa de la misèria de la població. Amb una particularitat afegida que cal tindre en compte molt quan estem parlant d'això. Estem parlant d'una riquesa natural que no és propietat dels qui es trauen la pedra. Perquè estem parlant de riquesa minera, de riquesa del subsol, i per tant estem parlant de patrimoni públic, patrimoni nacional que s'explota a través d'un règim de concessions. Per tant, és senzillament indecent que una de cada tres persones en el Baix Vinalopó no troben treball, mentre que la riquesa natural del seu subsol està explotant-se en altres països i venent-se de mala manera. Bé, nosaltres en aquell moment vam fer una proposta, la proposta va ser, diguem, modificada i acceptada, i el que ens ha xocat moltíssim és que no s'ha fet absolutament res per part de l'administració valenciana per resoldre aquesta qüestió. No s'ha donat cap pas per establir una marca de qualitat, més enllà de declaracions, de papers que hi ha ahir, de propostes que circulen, que ja circulaven en l'any 2009 i que han seguit circulant. No s'ha fet absolutament res. L'única cosa que s'ha fet, o almenys que ens han dit que s'ha fet, a propostes o a preguntes que hem fet nosaltres, són subvencions, segons sembla, 1,5 milions d'euros, segons sembla, que s'han dedicat a la internacionalització. És a dir, que l'únic que ha fet en realitat internacionalització, ja sabem per als que duem així pels anys treballant en temes d'indústria a les Corts, que és un eufemisme amb el qual sol primar-se la deslocalització. És a dir, la internacionalització significa que les empreses d'ací es dediquen a rebre premis per exportar i per invertir inclús en la comercialització, en aquest cas deixar pedra en brut fora del propi País Valencià. Per tant, en definitiva, el que ha fet la Conselleria d'Indústria és ajudar als grans explotadors en brut de la pedra per a que se l'endugueren a treballar-la fora i vendre-la a partir d'ahir. Evidentment, els beneficis són més alts perquè la mà d'obra és més alta en els països que he citat, en Xina, en Brasil o en Turquia, que no al País Valencià. Clar que també s'hi posa punts suspensius. No sabem quan durarà això, perquè amb les polítiques que ens imposen des de la Troika i que aplica amb deleritat el Partit Popular, amb aquestes reformes laborals, aquesta brutal deflació via reducció dels costos salarials, lògicament pot ser que arribi un dia en què així rebaixem el nostre nivell de vida al nivell que tenen en Turquia o en Brasil, i aleshores pues, ja en els salaris baixos puguem vendre pedra
no sé a qui, perquè aquest tipus de polítiques de deflació via reducció dels costos laborals només serveixen mentre hi hagi algú que no ho faça, que mantinga un nivell de vida elevat i que pugui comprar els que van reduint els seus costos salarials i, per tant, van progressivament reduint la seva capacitat adquisitiva. Si tots apliquen la mateixa política, al final no hi han beneficiat, sinó que el que es generalitza és la misèria, la desigualtat i la concentració de la riquesa en poques mans. Val, per tant, què és el que demanem? Reprendre l'esperit original d'aquesta proposició de llei que en els 100 dies va aprovar amb, insistís, una modificació que nosaltres vam acceptar ben gustosos amb la intenció que realment el Consell, millor dir que les Corts, tractaren de posar-hi les piles al Consell perquè complir amb el seu treball. I per tant, què és el que demanem? Demanem, en primer lloc, que s'inicien, no es diu així en la proposició de llei, però jo ho dic, d'una punyetera vegada ja, les accions pertinents a través de l'AIDICO i de l'Observatori del Mercat de la Pedra Natural per establir la marca de qualitat de la pedra natural valenciana, que s'extraga d'ací i que es manufactura ací, tal com dia la proposta modificada amb l'esmena del Partit Popular en octubre de 2009, insistís, fa pràcticament 4 anys, que s'establisca l'ús de materials de construcció d'origen valencià en general i concretament del marbre de Vinalopó com a criteri a tenir en compte els processos d'adjudicació d'obres públiques per part de la Generalitat, que s'impulsen plans d'ocupació i de promoció del sector productiu del marbre en els municipis de la comarca a càrrec dels pressupostos de la Generalitat en col·laboració amb l'Estat i els propis municipis, sobretot dirigits a joves emprenedors i a la readmissió en els seus llocs de treball dels acomiadats en els últims anys en el sector del marbre, que són moltíssims. En quart lloc, que s'elabora i s'implementa en col·laboració i diàleg amb els municipis un pla integral de restauració ambiental en tota la comarca que incloga una sèrie de mesures i actuacions específiques en el Coto i l'Alguenya, ara faré un incís i parlaré d'això que vol dir, i per supost també que les Corts Valencianes s'adrecen al Govern d'Espanya i a la Comissió Europea per a demanar que s'establisquen quotes i instruments arancelaris que limiten l'exportació del mar ben brut com ja succeeix en altres activitats econòmiques. Bé, aquesta última qüestió no crec que s'hagi de comentar molt, és a dir, si només protegís el que determinats països amb poder demanen, però altres no. I sobretot sí que voldria cridar l'atenció de l'última qüestió, i és que l'extracció del marbre està generant problemes ambientals greus en determinats municipis, sobretot tots aquells que es mouen al voltant de l'Alguenya. Problemes ambientals de dos tipus. Un, que no es complixen, les empreses no complixen, la qual cosa maximitzen beneficis a través de la no inversió en les prescripcions que obliguen a la restauració de les zones d'extracció. Això passa en general en tot el sector d'extracció d'àrids en el País Valencià, però en el cas de la pedra natural específicament això no es produeix i estem parlant de que estan lògicament explotant-se i fent-se malbé muntanyes senceres, però a més d'això hi ha un altre efecte afegit i és que es genera una contaminació atmosfèrica molt intensa per la pols que genera el marbre. Una contaminació atmosfèrica molt intensa que té efectes encara indeterminats sobre la salut de les zones del voltant i que està afectant a nuclis de població específics de forma molt clara, com és concretament el Coto i l'Alguenya. L'Alguenya amb una particularitat, i és que dona la casualitat que les extraccions que afecten aquesta localitat no estan situades en el seu terme municipal. Són d'un altre municipi, però són ells els que es mengen tota la pols del marbre, generant, insistís, problemes greus de contaminació ambiental. Per tant, un programa d'actuació global que jo crec que és molt fàcil d'aprovar, almenys el que fa per la seva part de les disposicions, perquè en definitiva respon a problemes concrets que tenen solució i que, a més, la Generalitat Valenciana ja en algun moment s'ha compromès a dur endavant. Les Corts
han aprovat i per tant crec que el que faríem senzillament és pegar un estiró d'orelles a la conselleria per a que fera el que en el seu dia li van dir que fera i que no ha fet en estos quatre. Señor Toledo, tiene usted la palabra por un tiempo de 10 minutos. Gracias. Bueno, yo en aras a la brevedad voy a intentar sintetizar nuestra posición. Entendemos que la iniciativa de Esquerra Unida responde a diversas problemáticas que tienen un punto en común, que es la tasa de paro elevada en la comarca, pero son iniciativas muy, muy heterogéneas, que hablan de la generación de la marca, del plan de empleo, de medidas que puedan imponer aranceles, etcétera. Entonces, dentro de estas cinco iniciativas, nosotros hay algunas con las que no tenemos ninguna duda en apoyar, concretamente la 1, la 3 y la 4, pero hay otras que entendemos que necesitan matices o necesitan incluso repensarse y que, por tanto, no podemos apoyar. Entonces, ya lo anuncio que la posición de nuestro grupo va a ser la abstención. En el punto 2, porque entendemos que en la formulación actual deja fuera muchas cosas, habla de establecer el uso de materiales de construcción de origen valenciano y concretamente el mármol de Vinalopó como criterio para tener en cuenta los procesos de adjudicación de obras públicas. Entendemos que si el objetivo parece muy loable, es que determinados materiales que se elaboran, que se producen en nuestra comunidad, tengan una prioridad, ese objetivo es loable. Dentro de eso está también, por ejemplo, toda la cerámica de Castellón, que va exactamente al mismo caso, pero expresado de esa forma tan genérica, pues deja lugar a, yo creo que a muchos vacíos, ¿no? Como materiales de construcción. Y luego, porque además hay una cuestión adicional, y es que cuando llega el momento de la adjudicación, las posibilidades de elección ya son mucho menores que en el momento del proyecto de ejecución de la obra. Lo que teníamos que poner énfasis también es en el proyecto de ejecución, que cuando se saca licitación, que el proyecto ya contemple ese tipo de materiales. Si el proyecto de ejecución no contempla piedra, difícilmente después se va a adjudicar con eso. Si no contempla cerámica, difícilmente luego va a llegar a una cerámica de aquí. Por tanto, creemos que eso hay que rematizarlo y hacerlo desde luego desde la perspectiva global de la comunidad valenciana. Y luego en el punto quinto, porque entendemos que la preocupación, yo creo que la ha explicado perfectamente el señor Torro, pero entendemos que la formulación tal y conforme está puede ir radicalmente contraria al objetivo que pretende conseguir, ¿no? Es cierto que lo ideal es exportar la piedra transformada. Eso es lo deseable. Los puestos de trabajo de la transformación se quedan aquí y, por lo tanto, entendemos que ese es el objetivo que se debe de perseguir siempre. Pero lo menos cierto es que en estos momentos, si se está exportando la piedra a determinados mercados que no la comprarían transformada, es también por una cuestión de necesidad y esperamos que coyuntural, y eso es lo que tendríamos que tomar medidas para que así fuese. Es decir, de alguna forma, el que se exporte esa piedra sin transformar, se le pone impedimento a esa exportación, pues no necesariamente no va a favor de que se exporte transformada. Nosotros entendemos que, al contrario, posiblemente si estas medidas hubieran estado hace 3 años tomadas, pues en este momento los índices de paro en la comarca serían mucho más elevados porque ni se habría exportado toda la que nos ha exportado transformada ni posiblemente esa sin transformar. Con lo cual, el objetivo, que es muy loable, entendemos que esta medida puede ir justamente en sentido contrario. Y, por tanto, lo que entendemos es que hace falta replantear esa cuestión. Efectivamente, enfoca un problema grave, un problema que hay que ver cómo desde lo público se puede acometer, cómo se pueden tomar acciones para que la exportación se produzca de productos transformados y cómo se puede ir hacia mercados que esos productos los valoran y los requieren, que los hay. Hay mercados
en otros países donde se importan ya transformado. Por lo tanto, entendemos que es más una acción positiva que una acción punitiva, y más en este momento en el que el sector está tan en una situación tan crítica por los puestos de trabajo destruidos. Entonces, en resumen, nosotros nuestra posición va a ser de abstención, y lo que sí que nos brindamos es que reunida volver a retomar este tema con un ámbito mucho más concreto, y que en el que podamos hacer unas propuestas que seguro podríamos coincidir en esa solución. Gracias. Muchas gracias, señor Toledo. Tiene un sabor ahora, señora Parra. Muchas gracias, señor presidente. Señor Torro, como usted ve ha fet al·lusió, esta és una proposició no de llei que no és nova, que vostès van presentar el 20 d'octubre del 2009. Per tant, jo he de dir que no sé si és que presenten perquè ho tenen en l'ordenador i tornen a donar-li a la tecla, afegeixen alguna coseta, o perquè volen desconèixer que a partir d'eixa comissió van haver sendes resolucions que es van posar en marxa sobre el que així s'havia acordat en esta mateixa comissió en el 2009. I li torna a dir, és que no sé si és que no se'n recorda o és que el que a vostès les importa és presentar moltes mocions repetidament en el contingut i a lo millor el que les importa és el número, no la qualitat i la quantitat de les mesures que així es posen en marxa. I li ho dic perquè precisament com el 20 d'octubre es va aprovar una moció, una proposta no de llei de vostè així, han hagut la resolució 239/7 i 241/7 també, que es va posar en marxa el que així s'havia disposat. Sobre l'establiment d'una denominació d'origen de pedra natural i sobre l'impuls del marbre i pedra natural de procedència valenciana. Vaig a dir-li quines són les mesures que s'han portat a terme i què és el que està fent la Generalitat Valenciana. Evidentment, les dades que vostè ha donat són reals. S'ha experimentat una baixa del que és l'exportació de la transformació de marbre o pedres natural per una senzilla raó. Des de fa anys que estem experimentant un descens de la demanda en el sector de la construcció nacional i el marbre i la pedra va dirigit a la construcció. Si les tasses de la construcció de l'obra redueixen, evidentment, no tan sols la de marbre, sinó totes les indústries col·laterals que estan implicades en la construcció, que crec que són moltíssimes. Evidentment, té raó, ha anat cap arrere. Però sí que li puc dir que, conscient de la situació de crisi, que no és única d'esta comarca, sinó que crec que és generalitzada, no tan sols en la Comunitat Valenciana, sinó, a més, en Espanya i a nivell internacional, dir que des del 2007, per part d'esta Generalitat, s'han posat en marxa 99 projectes on s'han injectat 4,12 milions d'euros per a inversions en esta part d'empreses, de les quals, si vol, li les desglose. 58 ajudes per import d'un milió 113 milions, 1,13 milions en projectes d'I més D més I. I les pude glosar 33 de les 58, 33 per un import de 650 en I més D. En contratació de personals, 110.400. En creacions d'empreses de base tecnològica, una ajuda de 126.000. Ajudes a entitats, perquè vull recalcar-li que s'ha avançat molt des de que vostès van presentar en el 2009 el tema.
41 ajuda de 2,99 milions. Per aquí, per a Mármol de Alicante, Associación de la Comunidad Valenciana, per a l'agrupació de marca Mármol Innovació, 8 ajudes, per a l'Instituto Tecnológico de la Construcció, ADICO, 19 ajudes, i tot això per a promoure el sector productiu del marbre tal i com considerem que s'ha de fer des de la Generalitat, tal i com va demanar tots els grups polítics en el 2009 i tal com està fent-se ara. Podria dir-li molts més programes, però vull ja desglossar els seus punts. Vostè diu que s'utilitza l'ús del material com un criteri d'adjudicació des obres de la Generalitat i inclús que foren també dels municipis. Pues mire, les he de dir que no soles pot donar-se el cas que ha apuntat el grup socialista de que les obres no es contemplen aquest tipus de material, sinó que és que no seria acorde a la llei exigir o donar punts perquè siga de la Comunitat Valenciana o perquè s'utilitzen alguns tipus de material. Ara bé, si en base a una potenciació de la innovació de lo que són les qualitats tècniques d'una pedra en concreta sí que es vol que aquesta obra es puga posar a terme, seria qüestió distinta. Però el que vostè demana que és que s'adjudique un criteri preferencial sobre el que s'utilitza Mármol del Vinalopó per a la licitació i adjudicació, simplement dir-li que és que la llei això ni ho contempla, el que faria era distorsionar la competència i n'hi ha jurisprudència al respecte. Si són materials que propugnen l'eficàcia energètica, la durabilitat, etc., sí que podrien exigir-se, però no ni es pot exigir que s'utilitzi marbre, ni pedra natural, ni d'on ha de ser aquest marbre. Després, els plans d'empleo. Pues, evidentment, també ressenyar que s'han donat des del 2009 moltíssims subvencions mitjançant el CERBEF, precisament que han anat dirigides al Pacte Territorial del Vinalopó. En concret, més de 2.098.800 euros. I això ha servit per a tallers de recuperació d'oficis tradicionals, tallers d'autoempleo i de gestió empresarial, orientació en búsqueda d'ocupació, formació de nous perfils professionals, ajuda i incentius als treballadors. Això vostè també ho desconeix, o si no ho desconeix, des de luego així no ho ha dit. Estem treballant també en el que s'ha dit per la recuperació del sector, que li torne a recordar que és com a conseqüència de la reducció en el número d'obres en la crisi que ha entrat en la construcció, però també vull destacar l'últim punt que vostè fa al·lusió, que existe al Govern d'Espanya i a la Comissió Europea per establir quotes d'arancelàries per a l'exportació del marbre en brut i s'exigisca que s'elabora així. Mire, he de dir que no m'agradaria més que poder donar-li la raó perquè jo també vinc d'una comarca d'un sector tradicional valencià com és el joguet. Res m'agradaria a mi que es posaren arancels als joguets que venen d'altres països i segurament molt m'agradaria que compliren les mesures de seguretat que s'exigeixen als nostres fabricants. Pues, he de dir-li que eixa proposta proteccionista que vostè reclama no és possible ni és legal. Molt m'agradaria a mi poder dir als meus industrials no se'n vagin a fabricar nines o joguets a Xina i fabriquen-lo així, però evidentment no podem obligar a ningú perquè vivim en un món globalitzat, internacionalitzat i busquen preus. També li he de dir
que estan tornant molts joguets a la meva comarca i esperem que continue el tema del marbre i la pedra artificials buscant alternatives com és la qualitat, com és la innovació, com és la internacionalització i com és la comercialització, que des de luego estem apostant per impulsar i promoure a través de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies. Muchas gracias, señora Parra. Tiene una palabra para el turno de réplica por un tiempo de 5 minutos el señor Torro. Bé, avui per on agafem això? Comencem per resposta al Partit Socialista. A veure, l'expressió, l'objectiu lloable de l'utilització dels materials és que no diu res. És un criteri a tindre en compte. L'altra vegada ja van tindre aquesta discussió. I així, quan parla del marbre de Vilanova és perquè ve a compte del marbre de Vilanova. Quan es parla d'ús de materials d'origen valencià, no està referint-se només al marbre del Vilanova, sinó a tots els materials d'origen valencià. I l'altra vegada ja es va adoptar, perquè en aquell moment el Partit Popular va ser més sensible del que ho és ara a aquesta qüestió i va tratar de fer alguna cosa que és el més fàcil del món, que és aprovar una cosa que ells saben que després no va a ningú lloc perquè després no van a complir-la, però almenys queden bé, però bueno, ara ja és que ni tan sols això, i senzillament es diria que s'impulsara la seva utilització en projectes d'edificis en els que es consideren tècnicament adequats. Qualsevol matisació haver sigut procedent i qualsevol matisació haver sigut acceptada pel que estava proposant això, perquè entenem que l'important és donar signes de lo que està passant. I el que respecta a l'últim, el de l'Arancel, ahir contesta els dos en el seu conjunt, a veure, senzillament és que és absurd el que està plantejant-se. A veure, no estem parlant de joguets, estem parlant d'un producte que està ací, que no està en ningú lloc més del món, perquè és una pedra que es produeix en un lloc determinat. I aquesta pedra té un mercat, i el mercat d'aquesta pedra no és la pedra, perquè la pedra en si, doncs, llevat que algú vulgui tenir un bloc de granit o de marbre enmig del terreny d'aquesta casa, això no ho té ningú. El que es ven realment no és la pedra, sinó les lloses que es fan en aquesta pedra. I el problema és que les lloses que es fan en aquesta pedra, que hasta ara no, hasta fa 4 anys o 5 anys es feien ací, ara es fan en Xina, en Turquia o en Brasil. Per tant, el mercat existís. El mercat existís. I el problema és aconseguir que la pedra es faci ací. I el que es demana ací no és res il·legal, perquè el que regula legalment això és la Unió Europea i és el govern espanyol, i el que es demana ací és que les Corts s'adrecen a aquestes instàncies per a que facin això. Per tant, senyora Parra, no té raó en això que està dient. Val? I després, lo de les resolucions. Si ningú té ganes de dur ací res per res, primer, n'hi ha dues resolucions que és la mateixa. La 249/7 i la 239/7. La 241/7 es van discutir el mateix dia en la mateixa comissió. Una de Compromís i una d'Esquerra Unida, i la part resolutiva dient exactament el mateix. Per tant, no n'hi ha dues resolucions, és una. El que passa és que com formalment es va presentar per dos, les dues esmenades en el mateix text per el Partit Popular, que en realitat és qui va aprovar això. Val? Per tant, són vostès que estan contradient-se ara en allò que van dir en el seu moment. Són dues resolucions. I des d'aixes resolucions, de la part més important d'aixa resolució, que és treballar per a crear una marca per a la pedra natural, no s'ha fet res. Sí, senyor, res. Senyor Torró, jo... No, perdona, senyor, però... Senyor Torró, jo le ruego... ¿Qué? Que la vehemencia de sus palabras sí, vaya corregida con el tono de voz. ¿Por qué? Yo estoy faltando creo... algo al respecto, el tono señor presidente. Señor Torro. ¿Estoy faltando algo al respecto, señor presidente? No le está faltando a nadie no el respecto. No estoy faltando ningún respecto. Pero en ocasiones... Puc esperarme en la vehemencia, creo yo, que ya hay libertad de expresión, puc esperarme en la vehemencia señor, que yo creo. Señor Torro, no? Señor Torro, si I me com, lo... Com que no puc faltarle ningún respecto, señor Torro, ni me... pense faltarle ningún respecto, la meva vehemencia compensa... les ganes de faltar-li el respecte que pugui tindre avui. Per tant, demana al senyor president que siga tolerant en aquesta qüestió. Senyor Torro, le aseguro que esta presidencia será todo lo tolerante de lo que sea capaz, pero faltar al respeto se falta en el contenido y en las formas.
y no concretamente a una persona, sino a una cámara, y en este caso a esta comisión. Les ruego, por favor, que modere el tono de su voz a la hora de sus expresiones. Pero puede continuar, señor Torró. Impresentable, señor president, el que està fent vostè. Està coartant la meva llibertat d'expressió quan jo no he expressat res, res absolutament ofensiu per a ningú. Senzillament estic dient una veritat com una catedral de gran. I és que des del 2009 que s'aprova això, la Conselleria d'Indústria i la d'Economia després no han manejat ni el dit xicotet de la seva mà esquerra per a traure endavant el tema de la pedra natural, el tema de la marca de la pedra. Ni tan sols això, hi havia més coses de les que s'havia compromès, però ni tan sols això. I jo pregunto, després de quasi 4 anys, és tan greu vindre així a dur pràcticament el mateix que es va aprovar en aquell moment, per a què el partit que sustenta el Consell, que és el que va aprovar en aquell moment aquesta resolució, se'n recorda del seu compromís i li faig a present al Consell aquest compromís? Tan greu és això? De veres que van a votar vostès en contra d'això? A mi, senzillament, això em sembla molt, molt, molt impresentable i molt menys encara defendible. Muchas gracias por su intervención, señor Torro. Tiene usada la palabra la señora Parra, con un tiempo de 5 minutos. Muchas gracias, señor presidente. Señor Torro, anem a votar en contra. I anem a votar en contra, i ho torno a dir, perquè esta proposta no de llei no té per on agarrar. Primera, perquè vostè desconeix l'esforç de la Generalitat per apoyar un sector importantíssim de la província d'Alacant, com és la pedra natural i el marbre, l'esforç que ha fet i que les dades li l'ha donat i li l'ha donat a tractar perquè podia haver continuat 10 minuts més dient totes les mesures d'ajudes i de subvencions a projectes d'impuls d'aquesta activitat. Però mire, vaig a centrar-me en el que vostè diu. El tema de qualitat, que diu marca, la marca de qualitat que vostè ha dit, no correspon a la Generalitat, sinó que sabem que deu de ser donar, com a molt, nosaltres donar l'impuls a aquestes iniciatives de parts implicades. El tema de l'adjudicació dels criteris de l'obra ja li ho ha dit. No podem exigir que porten marbre o pedra natural i en el cas de que porten marbre o pedra natural no poden dir d'on tenen que anar a comprar-lo. Per favor, anem a ser serios, anem a ser serios. Les quotes d'Aracels. Mire, diga el que diga. Més que ens han manejat els meus fabricants per a posar en Europa aracels a lloguers de fora, és il·legal, perquè n'hi ha un mercat globalitzat i vostè no pot en Europa posar aracels, perquè això es fa en altres països proteccionistes que, des de luego, en la Unió Europea no es permet, no es permet. I vaig a dir-li una cosa, anem a votar-li que no. I vaig a dir-li per què. Perquè la seva proposta, ni siquiera la recolza l'Associació del Mármol d'Alicante. Així tinc la resposta. Sap què diu? Que no ha sido consensuada la seua ni debatida con carácter previo a la presentación entre esta. Vostè no s'ha sentat en ells. I sap què li diuen? Li diuen més. Que si bien con algunos de los apartados pueden estar de acuerdo, obviamente, si yo sé que ufa de buena fe, pero ufa en un profundo desconocimiento de lo que es. Y no le digo yo, le digo así. Le digo Juan Antonio Santos Sánchez, presidente, dejen hablar. Le digo así, si bien con alguno de los apartados de la propuesta de resolución podíamos estar de acuerdo, esta conformidad no se extiende al contenido íntegro, pues la propuesta en su totalidad evidencia un profundo desconocimiento de la realidad del sector y de la legislación vigente. No s'enfade en mi, perquè el que li diu és el representant de l'Associació Mármol d'Alicante. I no obstant, està disposta a tots els grups polítics que vulguin reunir-se en aquesta associació, estaran disposta. Sap que li vull dir, i per últim, dir que lo de la marca, sap per què no les parts implicades no s'han tirat davant? Senzillament perquè ni totes les canteres elaboren el marbre o la pedra que es trauen, ni tots els fabricants
disponen de canteres. Per lo tant, què vull dir-li? Que el que així s'elabora en la Comunitat Valenciana, en concret en esta comarca de la província d'Alacant, importa també moltes pedres d'altres regions espanyoles o de fora i les elaboren. Perquè en la comunitat no tenim tot tipus de pedra. En les canteres d'esta regió no n'hi ha tot tipus de pedra que sí que transformen i elaboren en les seues fàbriques de transformació. I també vull dir, i li torno a reiterar, que no totes les fabricants tenen canteres pròpies. Per això li ha de dir que el tema de la marca de qualitat és molt difícil que es posen d'acord, perquè n'hi ha mabres com són les de Macael i Tranco, però així el que n'hi ha ni siquiera són mabres, són, com es diu així, calizas marmòries. Tot això dificulta el que és la donar una qualitat en la marca. I si per últim dir-li que sí que ens sorprèn que així diga el grup socialista el que ha dit, perquè la Unió Europea es posen d'acord en la mateixa proposta que vostè, intenten limitar l'exportació de mabre en brut per a protegir el sector. Evidentment, 95 empreses són exportadores. Senyora Parra, que vaya terminando. Sí, 95 empreses són exportadores d'esta matèria prima i, des de luego, nosaltres no estem per la llavor, damunt de que estan exportant, estan fent un export, de posar-li dificultats a aquesta exportació. I mire com li donen la raó, el grup socialista ha anat a instar a la Unió Europea. Per lo tant, senyora molta Parra, raó tinc en el que li ha dit, que depenem de les normatives de la Unió Europea que gracias, impedixen Parra. Arancels. Muchas Moltes gràcies. Finalitzat el debate, vamos a proceder a la votación. ¿Votos a favor del punto? ¿Abstenciones? ¿En contra? Señor Torro, le tengo que comentar que ha habido una pequeña discrepancia entre su señoría y la presidencia de esta comisión en el tono. Espero que no se lo haya tomado mal, pero era intentar mantener el orden en la comisión. Muchas gracias y si no hay más, se suspende la sesión.